què tal estan? Encetem un nou programa de l'entrevista i ho fem amb molts convidats, ja, nous convidats. Ja saben que esta setmana és la setmana gran de FAES, demà serà aquesta gala anual, la 23a edició dels Premis FAES. Estarem allà en directe en Telesafor a partir de les 7:30 i per això avui volem seguir parlant del treball de la federació i ho fem amb un dels seus vicepresidents, Guillermo Mayor. Benvingut. Gràcies per convidar-nos. Dia jo, vicepresident de FAES, a banda d'això és també vostè responsable de l'àrea de polígons industrials de la federació i president de l'associació d'empresaris del polígon d'Eimus, així que de tot això anem a parlar de moltes qüestions. Comencem un poc per demà, per aquest dia, que és el dia gran de FAES, però no sols de premis, és un dia on es posa en valor tot el treball que fa FAES al llarg de l'any. Sí, evidentment, la federació el que intenta és unir-nos tots els empresaris i fer una comarca forta per a poder reivindicar aquestes qüestions que tenim, aquestes carències que tenim a la Safor. Entonces, a banda de que és un acte en el que es premia pues l'evolució de les empreses, el fer-los internacionals o la tradició, pues també el que busquem és reivindicar aquestes carències que tenim en la comarca, i per això convidem els polítics, per això reivindiquem molt a través de la gala, perquè pues, anem puntualitzant i anem demanant per a millorar els nostres accessos, els polígonos, les nostres vies de comunicació, que no només són per a la indústria, perquè la indústria pues és la part important, la que ens nutreix econòmicament, però el camp, la gent quan es desplaça d'un poble a altre o se'n va a València, pues, ja és per a tots, és per a tots. Nosaltres reivindiquem, però al final el benefici és comú per a tota la comarca. Sí, és perquè al final són millores en general per a la comarca. Per al que estudia, que se'n va a València, si es desvolem la via, que tinga més trens, més horaris o vaig a més buit i no tingues que anar de peu, per al, si fem el tren d'Ètnia, per el turisme, per la comunicació d'una costa en l'altra, que no estem comunicats i és una llàstima, i pues, això, donar vida al final a la comarca que no es tinga aislat, com ens ha donat la sensació sempre. Sí, al final sí, guanyant. En aquest que dia vostè, això convidem a les administracions, a les institucions, és el moment de reivindicar. Claro. Dia l'altre dia Juan Pablo Tur, que el president de FAES, que és moment de fer la llista del debe i l'haver. En aquest haver que ja han fet, tenim a la subestació de Sancho Llop. Per fi és una cosa que està en breu, es posarà en marxa, és un èxit aconseguit. Sí. Després de moltes reivindicacions, molts anys, moltes gestions i molt reclamar. Vostè que és part implicada en aquest projecte, sí, i en el que ha costat, en aquesta pelea, diguem-ho així, sí, ara que veu que ja està a prop, quina és la sensació que té? Bueno, és una gran satisfacció el veure que tenim, que han aconseguit ja que la subestació de Sinorres està en marxa. O sigui, tenim ja la connexió d'una subestació a l'altra i que va costar un dineral i tenim la inversió, que no sé si recorden, en 14 milions d'euros de la subestació, però és que ara tenim que continuar, perquè ara ja està aconseguit. Ara ja n'hi ha un ramal que connecta en els polígonos, per tant, Gandia, diguem que té coberta les necessitats. Ara està la comarca. Ara, per mi, està la comarca. Que el projecte que vam fer d'anillar la comarca, pues, ara mateix està parat. I jo crec que deuríem de... És una llàstima que es quede parat, perquè les línies n'hi ha que corregir el projecte. Però ja que tenim el projecte fet, n'hi ha que corregir-lo, tornar-lo a abocar, i n'hi ha que tornar a la direcció de Conselleria d'Indústria, i n'hi ha que tornar als tècnics, i n'hi ha que tornar a avaluar, i n'hi ha que tornar a atacar, perquè si no acabarem de fer aquest anillament de la comarca, en el que qualsevol poble, si es queda sense llum, per l'altre ramal li donem, i mai es quedarem sense llum. O sigui, tu avui dia no es pot concebir que un polígon es quedi sense llum tot un dia. Què fem? Deixem de produir? Això no es pot aconseguir. No pots consentir. Entonces, ja tenim la quantitat energètica per a la comarca, que és la subestació, on van decidir cada poble les necessitats energètiques que podia tindre en una vista de 25 anys, i ara n'hi ha que portar la llum als pobles.
Vull dir, jo, n'hi ha un ramal que té que anar per la costa, que té que arribar a l'Oliva, un altre que té que anar a pagar Villalonga, si no va per la font, doncs mirem per on pot, perquè la font va tindre ahí un problema per carregar una carretera. En el projecte, pues es modifica i s'ha de tirar avant i n'hi ha que anar un poquet més allà. Ara, hasta ara han aconseguit moltes coses, jo crec que portem uns anys bons, que s'ha premiat l'esforç a la demanda de serveis per als polígonos, i els polígonos han passat de ser l'extraràdio ahí abandonat a formar part de les ciutats. En què falta, però han aconseguit. Sí. Entonces, lo que tenia que ser és continuar i ens ajuda, i és que estem, i quan no estem, és que estiguen, i sí, continuar, perquè tenim que aconseguir ser una comarca forta. No n'hi ha que conformar-se, n'hi ha que anar més allà, perquè ara és aquest primer pas, aquesta subestació de Sant Joió, però és el que diem, sempre havíem parlat d'un ramal que anava cap a Villalonga, i aquest ramal que vostè ha comentat també cap a Oliva, de moment es queda així cobert, que ja arriba i que ja és un pas molt important. El de Villalonga sí que està en projecte. El de Villalonga, però per enmig. Vull dir, jo, el tema era fer per la costa, per Oliva, baixar per Potries i demés, per així pujava per Marxuquera. Marxuquera sabem que tenim una línia de 11 i hauria d'haver una de 22. O sigui, n'hi ha gent que no pot contratar més llum perquè estem limitats. Eixa línia, si no entrem en eixa línia de Marxuquera en aquest projecte, mai la canviaríem. Perquè això té que ser una inversió d'inversions de Madrid, i per acceptar aquesta inversió té que haver un projecte. Aleshores, aquesta línia té que estar clavada, baixar per cima, tornar a Tavernes i tornar a Gandia. Aleshores, fem així. Ara és la connexió comarcal. Correcte. La de Villalonga està programada i es farà. Se començarà. No tardarà molt. Estarà. El que hauria de fer és continuar el projecte. Esperen que no tarde tant. Ai, aquestes coses. Parlem de tota aquesta gestió que ha sigut molt intensa. L'altre dia, dient aquests mateixos micròfons, Juan Pablo Tur, que va parlar molt bé de la tasca que vostè ha fet al capdavant, com va ser aquesta reunió on assenten a tots els alcaldes de la comarca? Sé que va ser ahí en Foment una taula, no redona, però així ben gran, tots els alcaldes de la comarca, administracions, Iberdrola, conselleria... Com era aquest moment que tots assenten per dir... És que estem així, volem que ens escolten i necessitem això. Com és? Perquè no deuria ser fàcil aquest treball. Tampoc va ser difícil. Pensa que era una necessitat que tots volien, però que no l'havien aconseguit mai perquè per les rendecilles i les tonteries... O sigui, fora tonteries. És una necessitat comarcal. I jo, hasta el dia següent no em vaig donar compte de lo que havíem aconseguit. Hasta que no vaig llegir en premsa i tal, jo estava sentat allí com un home més, encara que em tocava a mi parlar vostè i tal, però coordinar un poc, en la directora d'indústria anant per al meu costat, i encantadora, en part encantadora, en part controlava la situació perfectament, des de... És que venien d'inversions de Madrid, des de la red elèctrics, a tots els alcaldes, hasta quan va haver una intervenció un poc de puja de tono, perquè n'hi havia rencides entre pobles, i van aconseguir que, senyores, centrem-nos. I m'ho van centrar. Però això és el projecte que està a mitges. Això és el que n'hi ha que acabar. I el que més m'ha agradat d'aquest moment, que era històric, encara que no m'ho donàvem en compte, perquè estàvem fent tot i punt, però anàvem en el que anàvem, és que continuen juntant-se per més coses. Con lo cual, ja són comarca. Ja va ser el principi de crear aquesta sinergia de tots anar junts. Ja teníem, evidentment, estem units per, com es diu, no m'he dit la paraula ara, la institució que està a la República Argentina. Sí, la Mancomunitat. La Mancomunitat, perdona, que no m'he dit. Però ja estem units per la Mancomunitat, però sí que Gandia es va aixir de la Mancomunitat, nosaltres li vam demanar a Diana, i que consideraven que Gandia no podia estar fora de la Mancomunitat. Sabem que van eixir per qüestions polítiques del seu moment del senyor Torró i tal, però deurien d'estar en la Mancomunitat. No és que deurien d'estar, sinó que haurien de ser capitans de la Mancomunitat, encara que cada vegada marca un poble, i n'hi ha que tindre compte així des del més xicotet fins al més gran en aquesta comarca, perquè són comarca.
I el moment que treballem junts, aconseguirem moltes més coses que per poblet, poblet. Sí. Que no aconseguim arribar a molt més allà. Saps? Mira, diu la frase, la unió hace la fuerza. Aquesta és la nostra realitat, perquè 31 poble, si fórem una comarca com, no sé, on tenien, que diu, o sea, no és que som tres pobles, ens juntem en un almorzar i en parlem. No, així les qüestions es tenen que parlar bé i tenen que ficar la voluntat, els alcaldes, i sobretot els alcaldes, que són els representants legals del poble, de juntar-se, de dur-se bé. Eixa és la que tenen. Tampoc seria fàcil convèncer a Red Elèctrica Espanyola i Iberdrola de la inversió, perquè són molts diners, però havia de convèncer de que era necessari, que tenien que posar ells els diners. Sí, però va haver una qüestió molt que m'han cantat a mi, que vos, quan estem en la reunió i parlem, i no parlem amb els alcaldes, parlem amb els tècnics, que és més fàcil, organitzem la reunió dels tècnics, i després anem en eixa demanda, no, jo no cito els alcaldes, sinó els tècnics. Entonces, ahí tenim ja la demanda energètica i anem a València a parlar en la directora d'indústria, en Ampar, i Ampar mos diu, mira, si jo tinc que fer el projecte, espereu-se. I diu, i entonces, quan nosaltres diguem, pues anem a veure com fem el projecte. Qui m'ho paga i tal. I no vaig a dir noms, però van aconseguir que algú financiara i van fer un projecte i van tornar a la Generalitat en el projecte fet. Pues, així n'hi havia molta gent que vol i creu en el projecte. I van aconseguir portar el projecte. És quan juntem els alcaldes. Entens? Però aquesta predisposició de la Generalitat, de Conselleria, aquesta predisposició és meravellosa. Aquesta predisposició és meravellosa. Siga la persona o siga el càrrec, o jo mai havia vist la Generalitat tan disposta com la tenim ara. Les facilitats que també han donat per a poder... La comunicació, jugar el telèfon i parlar com si fos de tu a tu i, escolta, que això no tira avant, què fem? I això antes era inimaginable. Era molt difícil i ara eixen les coses i fluís tot. Però en els alcaldes, dels pobles, en tot, vull dir jo, n'hi ha una predisposició a treballar que és la que toca. Ara la tenim i no s'ha de perdre, no? Eixes pujades de... que tenia la gent que s'anava i se'ho creia, i no, estem pel poble. Però això, aquesta reunió és tan històrica, encara que es valora ara en el pas del temps de veure també que a partir d'ahir ha fructificat i moltes més coses. Sí, sí, correcte, sí, sí, no, que continuï. Que dure molts anys. Que dure molts anys, sí. Parlem molt de la subestació de Sancho Llop, de lo que va suposar per a les empreses, però al final és lo que dia vostè al principi, que són millores per a la comarca, i ahí tenen que tindre també molt clar que no, que va ajudar a que no n'hi hagués postais de subministre i a que pues, creix que a la comarca n'hi hagués nous edificis, noves construccions, noves vivendes, tot això va també en ese benefici. Claro, claro. A veure, teníem el polígono de Palma sense llum, sense possibilitat de subministrar llum al polígono de Palma. Teníem Sancho Llop, que no anava a tindre llum. Tenim moltes carències a lo llarg dels pobles, pues la costa. Piles no pot construir més. Està ja enganxat cable sobre cable i al màxim. Miramar. Eixos pobles, si volen... Ara anem a fer un edifici de departaments, tenen un problema, perquè jo te dono llicència, el construïix, i la pala, la grua, i tot això ve. Ara, la llum. Ah, com la iglesia m'ho topava. Doncs la iglesia té que vindre al poble, que és Iberdrola, i donar-nos el que necessitem. I si Iberdrola no obté, és Red Elèctrica, o inversions de Red Elèctrica, i la que té que fer el desembolso. I si no, si ho tenim que pagar amb altres, no ho farem. Sí, m'entens? Entonces, tenim que buscar aquesta financiació, tenim que buscar aquesta inversió. Entonces, juntar-los a tots, jo quan vaig sentar allí, dic, oi, vam començar a presentar, vam començar a saludar. A tots els alcaldes i alcaldesses. Que guapo això. Saps? Molt bé, molt bé. Va estar molt bé. Parlem de com necessària era aquesta infraestructura, aquestes millores que han suposat d'augmentar la producció, la competitivitat. Quan estan les obres en marxa i la gent queixant allà a la carretera, ara que no podem passar així, vostè què pensa? Perquè la gent, evidentment, són molèsties, totes les obres porten molèsties, com quan un veí del pis del costat fa obres en sa casa. Què pensa? Perquè la gent no té en compte que tot això és el que va a millorar. Només veu, vull passar per així i no puc passar. Nunca llueve a gusto de todos.
A veure, sempre que es fa una obra és una millora, evidentment, i després dius, ai, mira que bonic ha quedat, però quan a río passat, no? Agua passada, allà. Però és de veres que tens que tallar i tens que es puga fer una època que a uno li diga, jo el faria ni ver, i l'altre diu, no, pues jo no estic, que me vaig fora. Bueno, però no es fa, és que no es fan dos mesos, claro, és que això és el problema, també. El problema que avui en dia fem... fem molt de cas al que es queixa i no... Però, bueno. O sea, anem a oblidar-nos que ja està ahí i ja no ens podem queixar. El dia que no se'n vaig a la llum i vinga un altre nen, se'n vaig a la llum. O en estiu que tenim la població que es triplica així en la costa, que tinguem aquesta facilitat i aquesta energia necessària. És que anem a... el caudal, el que passa pel cable ja pareix que estiga desbordant-se, no? Té que estar tot. Jo n'hem aconseguit moltes millores, n'hem aconseguit. O sea, va demanar la fibra per la platja, ara tenim fibra per la platja. Vull dir, o sea, els polígonos han millorat moltíssim. O sea, de no tindre fibra a tindre que desenvolupar una quantitat, a que la financien, han canviat molt. I la energia, evidentment, sense energia no produeixes. També ara estan les subvencions de les plaques. Lo que estàvem parlant antes de les comissions... La comunitat energètica, sí. Que està encara en el limbo ahí legal. Perquè... Bueno, però fa és arrencar aquesta comunitat energètica i en el polígon Alcodar, i la veritat és el primer pas i ja estan tots pensant en anem a veure de quina manera es podem sumar a aquest projecte. Al final és una novetat, però és la realitat del dia a dia i a veure que ha tingut que arribar abans, no en el cas de FAES, sinó que la gent plantar-se i antes començar tot això. A nivell personal, les empreses, jo ja ho tenia fet. Jo la meva empresa ja ho tinc fet. Però jo ho vaig fer quan no hi havia subvencions perquè jo creia una necessitat i, a més, jo quan ha vingut les subvencions jo ho tinc amortitzat. Però com jo pot ser dissar, no sé, moltes empreses en Daimús i en tots els llocs. Però ara les subvencions, millor, jo ja la tinc fet, doncs ja ho tinc fet. Però sí que es pot fer, jo sí que puc ampliar i unir-me a aquesta comunitat, no per a mi... Sí, a lo mejor yo puedo, yo ahora he hecho unas inversiones en LARSES nuevos y tal, sí que necesito más potencia, pero sí para cedir, para vendre al TVI y que en contra de pagarle la Iberdrola a 14, te la pagué tú a 6, no ho sé. Esa comunitat i esa cooperativa que al final és de, pues bueno, jo produís, si tinc de sobra per a la meva empresa, pues la passe al veí del costat i que també es beneficia i al final... És que a més, inclús Gandia, vull dir, es pot fer, si es constituís bé, per exemple, el polígono Alcodar i ne consumís el 40 o el 60 o el 70% de lo que produís, el 30 passa a Gandia... I per l'alumbrat públic, ens beneficien tots. Entonces, això n'hi ha que treballar-ho. Està clar que quan se'n va el sol, anem tots a dormir, ja ho. Bueno, però sí podem disfrutar d'aixer sol molts dies de l'any. Parlem d'aixes millores i de com han canviat els polígons. Tot això també ha sigut gràcies a aixes subvencions de l'IBAFE. Com han sigut importants? Perquè a voltes no... El que és a cada associació o a cada polígon, les empreses no arriben a tant, però això han sigut... S'ha arribat a cada any de l'IBAFE de tants dinerets, em presenteu un projecte i tot això per millorar, ha sigut importantíssim. Tan important com que per a fer una obra en un polígono no érem ningú antes, estàvem fora, i com que ara les ajudes arriben perfectament, no, és que són destinats, és que l'Ajuntament no pot agarrar aquesta ajuda i gastar-se-la en el parc del Retiro. Té que anar ahí. I doncs, a partir d'ahí, jo, per exemple, o sea, nosaltres en Daimús, i ho fan tots els polígonos, però tu el que crees és una aguja de ruta, igual que fa FAES, quan venen les reivindicacions que fem, que són conjuntes de la CV60 i tal, doncs en cada polígono nosaltres fem individuals. Escolta, aquesta rotonda a mi em molesta, perquè els camions passen per damunt de la rotonda. Podríem fer una altra cosa. Escolta, els accessos al polígono del peatonal, fes un passo zebra, sí. Escolta, n'hi ha poca vigilància, n'hi ha poca il·luminació. Podem canviar a LEDs? La fibra no arriba així. Escolta, això està molt abandonat. Necessitem un parc per a residus. Necessitem... I damunt... Totes les ajudes que tu vas volcant en el polígono van canviant de catalogació del polígono. El pla inicial de la Generalitat és crear un mapa de polígonos de la comunitat. Per què? Doncs perquè hem de vendre'ns també a Europa.
Y entonces tenían tres catalogaciones, el básico, el avanzado y el consolidado, el polígono. Bueno, entonces estamos en falta en cuatro cosetes, por ejemplo en Daimús, pero en cada vega tenim més dotacions. Sí. N'hi ha un requisit que són 25 noms que el fica que tu tens que aconseguir. Pues, que haya guarderia? Pues, escolta, ¿a quants metres? Hòstia, pues la de Daimús m'entra dins del polígono. Mm. Perquè la tinc rodejada, està la guarderia ahí, pues, sí. La del poble m'aprofita com a clavar-la. Entonces ja tinc una dotació ja pel polígono. Ja tens un punt ahí de ventatge. I que la té molt lluny, pues... A lo mejor necesitará una inversión de una guardería más proper. No lo sé. Eso son cosas que tú debes de pactar. O de tú, no pactem. Yo le faig una fulla de ruta, le la pasa al meu alcalde, cada uno al seu alcalde de turno, y el alcalde tiene que estimar los diners que venen, quiénes son las prioridades, a banda de que tú le digas al colta, la fibra es lo primordial. Claro. Después él a mí considera una otra cosa. Bueno, lo que puedo decir es que convenen cada año poder manar pujant un escalonet. Bueno, venen, para manar pujant de... Año sí, año no. Bueno. Porque es repartixen entre la zona alta de Ontenient, Albaida y Moatos. Entonces van repartint ahí. Pero sí que es de ver es que la Xineta está dispuesta a todo y los ayuntamientos tienen que hacer caso un poco de lo que les demandes de empresaris. Perquè el que volem tots és funcionar millor. Sí. Quan més ràpid és allò del polígono, més barat en costa el producte, quan millor servici tenga, o, pues, millor fàbrica jo, o millor servici d'accés per a la gent que ve a treballar, els meus treballadors, que puguen aparcar bé, sí. Que són sí. Millores per a tots, no només per a l'empresa, vull dir jo, per als que treballen en l'empresa, per a les persones. Sí, per a la gent que va a diari, per a camions que van a carregar, descarregar... Que trobar-ho fàcil, la senyalització, ara estem en senyalització, en càmeres de vigilància, es van ficar unes càmeres per a vigilar els punts d'accés, també ens serveixen per a seguretat, pues, si passa alguna cosa. Entonces, claro, estem convertint els polígonos en... són les vigilades més segures que la ciutat. Bueno, important també és. Perquè han raspat tant que han aconseguit això, però tu en la ciutat no veus càmeres per tots els cantons. No, és delegació de govern no deixa en les ciutats. Bueno, nosaltres el delegació de govern ens deixa perquè volen controlar el tràfic. Però si t'entren a robar o n'hi ha una violació o n'hi ha... Escolta, estan les càmeres ahí per alguna cosa, les controla la policia, tu demanes... L'Ajuntament demana les ajudes consensuades en els empresaris i després se deixa a la policia. I la policia és la que s'encarrega de fer ús d'aixes càmeres. Vull dir que no està fent un particular, està fent la policia. La policia, les forces de seguretat i al final és tot correctament. Una millor vigilància. Parlàvem d'aixes millores en els polígons, accessos i tot, però clar, dins de lo que és la zona de l'àrea industrial. Però fora és el gran problema, les comunicacions és el gran problema i la gran reivindicació de fa és sempre, ja no parle de completar aquesta CB60, d'aquest corredor mediterrani, d'aquest tren o tramvia a Dénia, tot això és el que acabaria ja de pegar una espenta. Ho necessitem. Este fin de semana, per desgràcia, ha hagut un accident ahí en sí, en la CB60 de dilluns sí, passat. Ja. Va morir un xicó, un home de 43 anys i no sé qui més. Això no... Sí, en els últims 10 anys, parlàvem l'altre dia, diguem així, setmana passada, aquesta notícia, més de 300 accidents en la CB60. Claro, tu vas per un tramo d'autovia i jo penso, jo no ho sé, jo quan vaig allí jo sempre m'he sentit segur, perquè jo també soc una persona que ja no tinc l'edat de córrer. Però... sí que reconec que tu eixes d'una autovia i arribes a un tramo en el que vols adelantar i venen de cara. Escolta, eixe tramo i tornar a l'altra autovia, eixe tramo té que ser autovia. No és que té que ser, sinó que està en el projecte. Acabem-lo. És que fem falta diners? Ja els tenim. Acabem-lo. És que l'Horta es fica en contra? Jo... Això ahí deixo l'opinió per cada un, però jo he arrencat els tarongers perquè a mi em costaven diners. Això, cada un tindran una taronja que deixin diners, altres no. Jo tenia Marisol i a mi la Marisol em costava diners. Sí, al final és el que diem, no plou mai a gust de tots, cada un defensa... Ara puc decidir si planta un altre cultiu, però la inversió també és forta.
Senyor Bauer, avui en dia no és com antes, que es guanyaves la vida. Senyor Bauer, avui en dia és perquè vols continuar en la tranxa. Entonces, que siga tan important que llevar quatre bancals, no ho sé, no ho sé. Per mi és més important les vides que estan perdent-se en la carretera. Sí. La velocitat dels camions o els accessos d'una comarca a l'altra. Per mi és més important això. Perquè si tu vols plantar i vas a llevar-te un bancal ahir, però no n'hi ha bancals parats. Només n'hi ha que anar per dins dels bancals, per els caminals. Per terres, camps abandonats. Per veure tot el que n'hi ha abandonat. Jo el primer. Jo perquè costa molts diners mantindre un bancal. Mantindre. Ja no té la rentabilitat que tenia fa molts anys. Però no, i encara que tingués pou, encara que tingués rec, encara que tingués... M'entens? I ahir el que vas porgar sóc jo i al final acabes avorrit. De veure que per ahir no guanyes. M'entens? Ojalà guanyara, ojalà. És el que deuria. I si no, pues, o sea, replantegem-nos el sector primari, replantegem-nos, que tampoc fem molt de cas a això, i els sectors primaris estan tots pa escoltar-los. Sí, també són grans damnificats. Queremos indústria, també. Indústria, no, me pressupost, jo soc industrial, però el sector primari també necessita. També és una indústria important. I també necessita cuidados. Però bueno, bé, cada cosa al seu temps. Esperem que arribi. Això serà una de les grans reivindicacions que sé que demà farà Juan Pablo Tur en aquesta gala anual dels Premis FAES. A banda de moltes més, però sobretot eixa, perquè és el que diu, no és un projecte, és un trosset que queda d'un projecte per acabar. És un trosset. I no ens despenxem tampoc del corredor, perquè el corredor no passa per així, però si no passa per així, si tu veus el mapa, el corredor és de risa, perquè... Està clar, els accessos li vindrà millor al corredor passar per Xàtiva, vale? A Xàtiva l'estàs fent ara un pont de plata. Però nosaltres ens tornem a quedar aïllats en la costa. Despenjats. Entonces nosaltres plantegem pues fer un enllaç en Almussafes, vale? Bueno, jo carregui així i vaig a una lanzadera que me carregui així i arriba i els vagons pum, enlacen en el corredor i jo demà tinc la mercancia en Rússia, per dir algo, o en Alemanya o en Siga, m'entens? Entonces, eixa facilitat me la té que donar perquè tenim que fer una llançadera. I per això necessitem un desdoblament de la via, que ja està fent-se. Va, poquet a poquet, ja està fent-se. Però aquest desdoblament té que fer-se complet, no podem rendir-nos i que paren cullera. No, perquè es quedem igual. Ens quedem igual. Jo passo per favor i veig l'autovia que arriba allí i ja, que hem fet... I queda allí. I dic, a què estic jugant? I de repente s'acaba. Que ve el dia, ah, pues para. Que ve la sabor, para, que ja la tenim bé. Para. No, acabem les coses i donem aquests accessos perquè així anar tu eixes d'ací i pum, a València, ràpid, a no sé què. En un moment. A Oliva, mitja hora. A València, mitja hora. Escolta, què ha passat ací? Que són 8 quilòmetres. M'entens? Sí, és completar. En aquestes infraestructures de completar, ja que hem parlat que vostè és el president de l'Associació d'Empresaris del Polígon de Daimús, com ha afectat aquesta carretera, aquest accés al port que es va obrir, ja que alguns beneficis haurà obtingut allà en Daimús els empresaris? Pues sí, els accessos, evidentment, per a... Els camions carreguen i eixen enseguida... si n'hi ha mercancies del port també tens més comunicació. Sí que de veres que a mi m'agradaria i jo crec que aconseguirem ser el polígono d'apoyo del port perquè tenim la Mingola que encara està tot per construir, vull dir, tenim polígono per vendre, tenim polígono per construir, tenim polígono per explotar. Pot créixer molt. Entonces, ja han negociat, en cert moment van estar negociant en empresaris d'Ibiza per a fer així els seus almacens d'abasteciment, perquè Ibiza compra molt i compra car, però, claro, el transport... Depèn també d'aquesta connexió marítima que hem perdut, que esperem a veure si es recupera. Crec que sí, això és la notícia, crec que sí. Però, bueno, això hauria de ser. Està clar que el comerç així no és igual que en Dénia i tal. Doncs, hem d'anar conformant certes coses per a que d'Albaida on tenien, vinguin així a carregar, a tal, fer més connexions, saps? Facilita el comerç. I el transport de persones, que jo me'n puig així, me vaig a Eivissa de vacacions i torne i tinc el cotxe així en el grau. No me vaig a Dénia, entens?
Sí, al final són unes millores perquè és l'avantatge que té Daimús, està a prop de Gandia, no són polígonos tan grans, i a sol, imagina que els preus també seran millors. Bueno, no sé ahí si no. No sé, no controlo el mercat del preu del piso. Però sí, però és un gran atractiu estar fora de lo que és polígons grans com Alcodar o no, com és Benieto, que estem ahí al costat i que tenim aquesta connexió. Home, deu de ser més barat, jo penso que deu de ser més barat. Però sí, i la connexió és total, perquè està clar que és millorar la connexió del polígono Alcodar, que era algo també... Sí, la rotonda esa d'accés. Que passar per baix del pont per entrar en un polígono, escolta, pues ha millorat. Però la Daimús, evidentment, aquesta rotonda ens dona aquest ràpid accés i més possibilitats, perquè si vols desenvolupar aquesta zona, encara el cal queda. Però sí, el primer que hi ha que fer és omplir aquest polígono d'empreses en serveis o de fàbriques que necessiten també del port, que estiguin propet, que està clar que si traguem aquest polígono al costat d'on va l'estació del corredor mediterrani en Xàtiva, doncs... Pues aniria com un tir. Com m'imagino que van, no ho sé. Però anem a reivindicar perquè tindrem nosaltres uns avantatges també i no quedarem fora, per almenys no quedarem fora. Bueno, doncs esperem que vagin creixent d'aixes connexions, d'aixes infraestructures. Gràcies per tot aquest treball que fan al front de FAES, aquesta important tasca també de la subestació de Sancho Llop. Estarem pendents de tot el que vinga i de totes aquestes reivindicacions que segur que fan demà en la gala FAES. Gràcies per vindre, Guillermo Mayor. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs ja saben que demà podran veure en directe a partir de les 7:30 de la vesprada aquesta 23a edició dels Premis de la gala FAES, on... A banda de premiar les empreses, també demandaran totes aquestes reivindicacions de les que hem parlat. Ja saben, a partir de les 7:30 en directe en Telesafor i per streaming en telesafor.com, i la setmana que ve tindrem més convidats en aquest programa de l'entrevista. Moltes gràcies.